Les Sants Silvestres han tornat a tancar l'any a diversos municipis del Ripollès. Camprodon, Sant Joan de les Abadeses i Ribes de Freser s'han unit a les tradicionals curses. Les disfresses i les gorres de Pare Noel han tornat a desfilar pels carrers de la vila. A Sant Joan han innovat amb el recorregut, però han mantingut els 5 quilòmetres de distància habituals. El recorregut ha variat una mica, sortim d'aquí al passeig i tornem al passeig, és circular, són 5 quilòmetres amb 250 metres positius i el que hem intentat aquest any és aprofitar espais que l'any passat no es podien fer servir perquè el Glòria es va emportar un tros de riu i un tros de pont i aquest any doncs, hem intentat donar una volta circular al tot al voltant del poble. Ostres, pensava que sí, però ara me l'estan explicant i dic, mare meva, fa moltes pujades, baixades, jo no ho sé. No ho sé, bueno, caminant segur, corrent ja és una altra cosa. També han adaptat el traçat a Ribes de Freser per tal d'evitar interrompre el trànsit. Enguany han apostat per 3 distàncies infantils i una d'adults de 3,8 quilòmetres. A la cursa s'ha fet un petit reconeixement a Ramon Macías, una persona molt col·laboradora amb les entitats del poble i concretament amb la Sant Silvestre de la Vila. El mateix Macías s'ha animat a fer el recorregut acompanyat de familiars i amics. Hi ha hagut una iniciativa que era, fer-li un petit reconeixement, que es mereix això i molt més, la veritat, però bueno, és un petit gest que esperem que li faci molta il·lusió i estem molt contents de poder-ho fer. És una cosa que ens agradaria fer molt més, no està a les nostres mans, però si aquest petit gest l'ajuda i li dona una empenta i ànims, la veritat és que, bueno, estarem contents que així sigui. Camprodon també s'ha somiat a acomiadar l'any amb un recorregut pels carrers de la vila, un clàssic de la vall que ha acabat amb una xocolatada per tots els inscrits.